El poder de les xarxes socials ha estat el protagonista de l'edició 2012 de Vies de Diàleg, una jornada sobre qüestions d'actualitat que pretén difondre el pensament d'Ernest Lluch i al mateix temps esdevenir un espai de debat. L'Ajuntament de Girona i la Fundació Ernest Lluch, amb el suport de la Generalitat de Catalunya, han organitzat una nova edició que ha tingut lloc aquest dimarts 15 de maig a la Biblioteca Ernest Lluch. El debat d'enguany, amb el periodista Saúl Gordillo com a ponent convidat, s'ha centrat en la influència de les xarxes socials en la societat i el paper que han jugat en els esdeveniments socials i polítics més recents. L'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, usuari habitual també dels entorns 2.0, ha estat l'encarregat d'inaugurar la trobada. Jo estic convençut que si avui l'Ernest Lluch amb la seva inquietud fos entre nosaltres seria 2.0, seguríssim. Perquè les persones inquietes, intel·lectualment inquietes, i aquestes jornades són una mica una recollida d'aquesta llavor d'inquietud intel·lectual que va anar sembrant, estan amatents a aquests canvis socials de naturalesa revolucionària que provoquen les noves tecnologies. Un cop finalitzada la ponència, la jornada ha continuat amb una taula rodona moderada pel periodista Oriol Mas i que ha servit per aportar visions i experiències sobre el poder de les xarxes socials i l'ús que se'n fa actualment. A la taula rodona s'hi ha sumat la professora del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra, Mariona Ferrer, i l'escriptor i empresari gironí Josep Campmajor.